Ara us explico com es resol l'activitat de buscar el nombre decimal a partir d'una fracció. Recordeu que una fracció és una divisió, per tant, si tenim aquest exemple de 4 partit 5, el que hem de fer és 4 dividit entre 5, que no es pot, posem un 0, posem la coma, i 8 per 5 ens dona 40. Per tant, el nombre decimal, ja el posem aquí, és 0,8. Què ens passa quan ens donen el nombre decimal i el que volen és que trobem la fracció? Doncs nosaltres hem de pensar el 0,6 és el resultat de dividir quin nombre entre quin altre. Si és 0, és probable que, per tant, hem dividit entre 10 i el nombre que hem dividit entre 10 és 6. Dona 0,6 perquè 6 dividit entre 10 cal moure la coma un cop cap a l'esquerra. Per tant, aquí posaríem la fracció 6 i 10. Un altre exemple que tingui dos decimals. Per tant, el 0,75 prové de dividir entre 100, perquè tenim dues xifres decimals. Per tant, quin nombre dividit entre 100? Doncs 75. 75 dividit entre 100 cal que moguis la coma dos llocs. Per tant, aquí seria 75 i aquí seria 100. O bé, a l'1,2, que veiem que només té una xifra decimal, per tant hem dividit entre 10, és el 12. El 12 dividit entre 10 dona 1,2, per tant ho posem aquí, 12 dividit entre 10. Ara, el 12 dividit entre 10 també es podria escriure d'una altra manera. 12 entre 2, 6. 10 entre 2, 5. 6 partit 5 també donaria 1,2.